Divendres 26 de març es va celebrar a la Masia el Dia Internacional de la Dona Treballadora amb una taula rodona sobre les dones i el lideratge i el lliurament de premis del primer concurs de fotografia Dia de la Dona Treballadora. Una celebració que es va haver de posposar 2 setmanes degut a la nevada que va protagonitzar la jornada del 8 de març. La cultura del lideratge, les tendències del poder i les capacitats tradicionals de la dona van ser alguns dels conceptes que van desenvolupar-se a la taula rodona enguany a càrrec de la psicòloga Maria Mateu, la pedagoga Carme Pau i Núria Trias com a dona emprenedora de Vallirana i directora de l'empresa americana Dutch Motors. Durant la taula rodona van sorgir temes com la necessitat de trencar amb la cultura actual, el carisma, l'optimisme, la formació i la intel·ligència emocional. Uns conceptes que es van debatre conjuntament entre professionals i assistents a l'acte. En acabar el debat es va fer entrega dels premis del primer concurs de fotografia Dia de la Dona Treballadora, una iniciativa pionera que ha comptat enguany amb la col·laboració del grup de dones de Vallirana i l'Associació Fotogràfica. Hi ha hagut 10 participants. Primer premi serà de Roser Pérez. La guanyadora va ser Roser Pérez, seguida de Maria Mateu i Ana Paniagua. I va guanyar... I aquí teniu la resta de participants. L'acte de commemoració va acabar amb el lliurament del manifest del Dia Internacional de la Dona i un pica-pica.